Roberto Carballés va ser el guanyador del torneig internacional Futures que cada any organitza el Tennis Club Badalona. El torneig forma part del circuit Anella de Catalunya, circuit que enguany celebra el seu 25è aniversari. La final individual va ser entre Roberto Carballés i David Estruc, aquest últim tot un clàssic del torneig badaloní. El partit, però, va ser totalment dominat per Carballés, que es va imposar al seu oponent en dos sets. Jesús Pérez, president del Tennis Club Badalona, ja intuïa en semifinals que Carballés podia ser la revelació del torneig d'enguany. Un nivell de participació molt alt, jo crec que molt superior al d'anys enrere, i amb alguns xavals, amb uns jugadors joves, vull dir, amb futur. He vist algunes coses per aquí molt interessants, eh? El grup de la Catalana, una gent molt competitiva, el Carballés, un nano de 17 anys, vull dir, que està en semifinals, vull dir, gent molt dura. Jo crec que en veurem algun d'aquests en els propers anys, lluitant en quadres importants. L'altre plat fort del torneig va ser la final de dobles que es va jugar divendres al migdia. La parella López Jaén i Trujillo Soler es van imposar als xilens Podlipnik Castillo i Urzúa Rivera. El president del club també va encertar quan pronosticava els guanyadors mentre es disputava la final de dobles. Al final de dobles hi ha una parella molt veterana, però que està molt feta, com és el Trujillo, el Petjaén, i uns xilens, vull dir que no tinc massa informació dels xilens, jo crec que guanyaran Trujillo i el Petjaén, igual estic dient això i m'equivoco i perdo, no? I perden, no? Però no, jo crec que guanyaran una parella que està acostumada a jugar també a nivell internacional. Amb la final de dobles de divendres i la final individual de diumenge, es tanca aquesta 25a edició de l'Anella de Catalunya 2012, un circuit que ja ha demostrat en els últims temps que acull el bo i millor del tennis estatal i internacional.